La Fundació Empans és una entitat amb més de 50 anys de trajectòria, amb la missió d'acompanyar i donar suport a persones amb discapacitat intel·lectual, amb problemàtica de salut mental i en situació de vulnerabilitat, amb l'objectiu d'acompanyar-los a desenvolupar el seu projecte de vida. El Servei d'Inserció Laboral que fem és acompanyar i orientar a aquestes persones en la recerca de feina. El projecte Emocionalment Intel·ligents neix de la necessitat de 12 joves que atenem a l'entitat. Joves amb una discapacitat psicosocial de perfil TEA Asperger que mostren unes característiques similars, bàsicament una manca d'habilitats de comunicació, una manca d'habilitats a nivell d'intel·ligència emocional i que d'alguna manera, si no tenen una interacció positiva amb el seu entorn, hi ha un retorn emocional negatiu que afecta en el seu benestar. Aquest benestar també s'ha vist afectat per l'impacte de la Covid, un impacte a nivell emocional, i vam veure necessari impulsar un projecte que d'alguna manera contribuís al treball d'aquestes competències emocionals. Va ser, doncs, a través del model de Rafael Besquerra, que d'alguna manera defineix les competències emocionals com una innovació psicopedagògica que dona resposta a necessitats socials i personals no ateses a través del currículum acadèmic ordinari. Es planteja un projecte amb una metodologia vivencial i participativa. Els joves treballen a través d'una aula oberta en la qual poden manifestar les seves emocions, poden manifestar els seus sentiments a través d'una expressió lliure, validada pels professionals. A vegades es mostra a través del plor, a través de l'enuig, a través de la ràbia. En qualsevol cas, és un aprenentatge per aprendre a posar nom a allò que ens passa. És molt important el que és el vincle amb la comunitat i es treballen activitats vinculades a la comunitat, entorn al voluntariat, per exemple, amb activitats de reciclatge, un entorn o activitats esportives, a través d'activitats socials, d'activitats culturals, que en definitiva el que permeten és tenir aquest aprenentatge emocional, treballar aquestes 5 competències o esferes emocionals des d'aquest punt de vista més vivencial. Els resultats que s'han obtingut amb tot aquest procés d'educació d'intel·ligència emocional ha estat una millora tant a nivell individual com a nivell grupal. Hem vist que els joves han millorat en habilitats de comunicació, han millorat en el treball en equip, en resolució de conflictes, en cohesió de grup, i també el que s'ha vist és una millora en l'àmbit més personal i individual pel que fa a l'apoderament, a l'autoconfiança, a la major seguretat en ells mateixos. També a nivell de resultats més tangibles podem parlar d'una millora de l'ocupabilitat d'aquests joves. Una de les joves va iniciar un contracte laboral durant l'itinerari i altres 4 joves estan a punt d'iniciar un contracte laboral abans d'acabar l'any. I, en definitiva, també s'ha pogut constatar que la millora de les competències emocionals té una relació directa amb la millora de les competències per la vida. A nivell d'entitat, dir que aquest projecte ha estat un repte important i ha estat un projecte que pensem replicar i transferir, no tan sols en altres projectes, sinó també en altres col·lectius i, en definitiva, esperem poder-ne treure una bona pràctica per poder transferir també a altres entitats i agrair el suport que iniciatives com aquestes ens permeten innovar, ens permeten avançar en el que és l'acompanyament dels joves. Gràcies i esperem seguir creixent junts.